Estudi aquesta quarta jornada del programa Compartim de gestió del coneixement, en el que presentarem també el llibre El treball col·laboratiu a l'administració, que és el fruit de molta feina i molt ben feta que s'ha anat realitzant en aquest programa, que és una nova fórmula d'atendre les necessitats formatives a l'àmbit de l'administració. Consellera. Moltes gràcies, senyora Bach, i veig que avui estic molt ben acompanyada, la senyora Roser Bach i Fabregox, qui acaba de desitjar-vos bon dia, és la directora del Centre d'Estudis Jurídics, com és especialitzada, com ens acull i habitualment ens posa a disposició les instal·lacions d'aquest organisme, i per altre costat la Núria Vives i Lleu, que és la cap del servei de difusió, també avui he volgut que compartís amb aquesta taula d'inici abans que comenceu amb la quarta jornada del programa Compartim, en què, com sempre i com és habitual, doncs, se'ns plantegen un conjunt de ponències i de taules rodones molt suggerents a l'entorn de treballar en xarxa l'administració pública i els usos educatius dels mitjans socials o les noves maneres d'aprendre i treballar en la societat xarxa, experiències internacionals i fins i tot alguna ponència feta a través de videoconferència posant en pràctica l'aplicació de les noves tecnologies per tal d'obtenir tots i compartir tots el coneixement, que és la base en què sempre s'ha sustentat el programa Compartim. Ja fa 4 anys que es va començar a sembrar aquesta llavor que finalment dona fruits i que, en certa manera, materialitzar-los en forma de llibre em sembla un element extraordinari. Per tant, la primera cosa que succeirà quan nosaltres deixem aquesta taula és que es presentarà el llibre El treball col·laboratiu a l'administració per part d'en Jesús Martínez, que és precisament una de les coses que fa més il·lusió, perquè és la unificació dels conceptes principals del treball compartit o del programa Compartim en el seu conjunt. Per altra banda, enguany la gestió del coneixement o el bloc a través del qual es comparteix aquest coneixement i que és la tribuna pública del programa Compartim, ha estat guardonat com a millor bloc corporatiu dels Premis Bloc Catalunya en 2009, i per tant una felicitació també a tots els que ho fan possible, a tots els que mantenen l'activitat diària, que vol dir una perseverància, és a dir, intentar mantenir en actiu i actualitzat bloc no és gens fàcil, i alimentar-lo per part de tots els coneixements i totes les comunitats que l'alimenten i debaten a través d'ell, doncs és el gran èxit d'aquest programa Compartim. Així doncs, aprenem els uns als altres i millorem el funcionament de la institució i dels serveis que estem oferint a la ciutadania, que finalment és l'objectiu final. El llibre que es presentarà té elements tan suggerents com les administracions públiques i la gestió del coneixement, la cultura organitzativa per les estratègies de gestió del coneixement, crear intel·ligència col·lectiva, com poden existir els treballadors del coneixement o com els treballadors poden posar a disposició dels altres el seu coneixement per tal d'ensenyar en els altres i compartir la seva pròpia experiència i per tant avançar més ràpidament en obtenir experiència, perquè la innovació en el sector públic, la innovació que és més que idees noves, la gent creativa és precisament innovadora, antecedents i primeres propostes de comunitats de pràctica, que és la llavor del que avui ens porta a tenir ja resultats molt evidents
i molt lluables, dels quals hem de felicitar tots els quants impossibles, que ens sentim col·lectivament orgullosos, l'experiència d'implantació de comunitat pràctica de l'administració pública, el programa Compartim, i per tant un apartat específic sobre el programa Compartim, la figura del e-moderador, i un conjunt de qüestions que fan referència al futur de l'aprenentatge social web. Per tant, no contents amb el que estem obtenint i pensant que tan sols estem obrint una nova porta o estem començant a utilitzar una porta mig oberta i que ens espera encara en molts espais oberts per aquests sistemes d'aprenentatge o per la acumulació d'aprenentatges compartits basats en posar en comú la nostra experiència diària i quotidiana, amb aquest escrit i amb l'alegria de veure doncs, com se'ns reconeix a diferents indrets, fins i tot a nivell internacional, i com comenceu a rebre premis i podem començar a presentar llibres que acumulen la nostra experiència, doncs amb aquest to optimista, alegre, il·lusionant, entusiasmador, incentivador de fer més coses, de demostrar que encara és possible obrir molts més camps. Amb aquesta idea iniciem doncs, la quarta jornada del programa Compartim i la primera de les qüestions previstes en el programa és precisament la presentació del llibre El treball col·laboratiu a l'administració. Molt bon dia, moltes gràcies a tots.